món a RAC1 amb Jordi Armenteres. Som-hi amb el diari de versions. Clar, és que avui és el dia per repetir-nos. Perquè avui és una xifra massa rodona per la història dels Queen, Anna Priscila. Sí, ja ho comentaves abans, avui fa 30 anys del darrer concert amb tots els integrants originals de la banda, i tu abans has posat una cançó que no van tocar en aquell concert, El Network Park. I jo te'n posaré una que sí que van tocar. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Segur que serà molt agosarat fer versions d'aquest Bohemian Rhapsody, una cançó escrita per Freddie Mercury l'any 75, per un àlbum molt concret, per la Night at the Opera, una cançó que barrejava molts estils en una mescla explosiva i molt innovadora per l'època. Hi ha balada, Just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. hi ha òpera, I see a little silhouette of a man. Scaramouche, will you do i òbviament hi ha hard rock. Bé, ens la coneixem tots. Anna París, anem per les versions. Comencem amb una versió en català dels Filferro, ho hem de tenir en compte, Per fer una versió d'aquesta cançó s'ha de ser molt agosarat. I els Filferro, un duet acústic que adapta el català a temes clàssics i universals del pop-rock, sonen així. Oh, mamma mia, mamma mia. Mamma mia, vull marxar. Belzebú, té un dimoni esperant